Valldoreix posa punt i final a la vintena mostra de teatre per la Porta Gran, estrenant una obra que havia començat abans de morir un dels grans de la literatura catalana, Pere Calders, i que ha finalitzat el santcugatenc Víctor Alexandre. Hola, Pere. Sí, mira, precisament estaven fent la teva taula rodona, sí. Sí, sí, és en Pere Calders. Digues, Pere, digues. Què dius, ara? A París? I què vas a fer, París? No, però no pot ser. Ens està prenent el pèl. I ara, ostres, Pere, home. Però això no ho pots fer. Doncs el que et dic, que ens deixaràs inacabats. Quan tu saps perfectament que els personatges d'una obra no es poden quedar sense autor, és com si aquí un doctor deixés a mitges a una partera, home. Com dius tu? El Víctor Alexandre? Què ho dic de debò? Ostres, no, si jo, el que tu digues, clar. Escolta, però pensa, Pere, que aquestes coses no es fan. Què vols dir un rampell? A veure, Pere, no pot ser que comencis una obra, cada cop i volta l'engeguis i perquè només tens un rampell et deixes empantaregats per agafar un avió i anar-te'n a París i dir-li al Víctor que la continuï. Home, sí, d'acord. No, esclar, t'agraeixo com ells ens hagis avisat, esclar. Si no, per què? Per quan tornis n'hem de parlar d'això, eh? No, esperem que tot vagi bé. No, esclar, ara mateix us hi diré, però si estic aquí al davant, home, esclar. Sí, adéu, Pere. Sí, bon viatge, sí. Oh, passa alguna cosa? En Pere Calders se'n va a París i no pot continuar escrivint. A partir d'ara ho farà en Víctor Alexandre. Sí. El Víctor Alexandre? Sí. Déu meu del cel, ja podem anar a buscar estelades. Això vol dir que em canvia de l'ordre. Sí. Es veu que entre ells dos ja es van arreglar. Es tracta de Taula Rodona, una obra que retrata a través de 10 personatges el tarannà dels catalans de forma irònica i divertida. Un metge, un capellà, una escriptora, una poetessa, una pintora, un ecologista i un economista es reuneixen en un ateneu per debatre sobre la decadència de la civilització occidental. És a través d'aquests personatges, dels seus diàlegs i dels seus desencontres, amb què es fa una sàtira dels catalans. Darrere de l'humor s'amaga, però, una mirada crítica. Ens hem reunit al voltant d'aquesta taula per tal de debatre una qüestió greu que ens té preocupats a tots. La coordinadora d'entitats urbanes ens ha demanat la formació de ponències que al seu torn delegaran representants que hauran de formar part dels comitès comarcals que al final constituiran una federació nacional que després... El grup de teatre Espiral ha estat l'encarregat de portar a l'escenari aquesta obra conjunta amb un repartiment encapçalat per Jaume Pla. I per aquesta estrena, el Casal de Cultura ha rebut convidats molt especials, el coautor del text Víctor Alexandre i familiars de Pere Calders. Una pressió extra, però també un motiu de satisfacció. Una pressió, però també ens agrada molt. O sigui, poder contactar amb les persones que han estat tan a prop dels autors i amb el Víctor Alexandre, que ha estat amb nosaltres en els assajos, en algun dels assajos, i suggerint coses, i ha estat molt, molt agradable. Víctor Alexandre va pujar també a l'escenari per dir que és un orgull veure com els teus personatges agafen vida i també per confessar que els va fer alguna mala passada als actors. De tota manera, jo voldria dir una cosa, i és que bé, jo voldria demanar perdó a tots, a l'Adrià també, però descomptat per als actors, perquè els hi vaig fer una barrabassada, una autèntica barrabassada, perquè quan ja tenien l'obra memoritzada, quan ja se la sabien tota, doncs aleshores vaig escriure una nova escena. I fins aquí és normal, perquè el teatre és una cosa viva, per tant, doncs, continuar-lo treballant. Però el problema és que faltaven pocs dies per l'estrena. És a dir, faltaven pocs dies per 8.